Dona, política en general és difícil, és complicat, sobretot perquè nosaltres no som del món d'aixòs polítics que fan i desfan amb objectius purament partidistes o particulars, sinó que creguem en la política com una eina al servei de les persones. I en tanta desafecció política, quan tantíssims ciutadans es qüestionen si veritablement els polítics estan fent aquesta tasca, doncs és difícil escapar de que tingues que justificar que tu no formes part d'aquest món. Però a més, si juntes ser dona en política, doncs encara en les institucions, fins i tot a nivell mediàtic, és complicat fer-te un espai de reconeixement i que no se te tinga que valorar constantment en totes les qüestions referents a la teua condició de dona. Per exemple, veuràs notícies sobre un debat on a la dona se li analitza fins i tot com va vestida per a aquest debat, com si això fos el reflex del que ha dit, el contingut. Però a un home no s'ho fan. També passen aquestes coses i, per tant, sempre te sents més qüestionada en política. Jo crec que les dones ens costa molt participar en el teixit associatiu, en el teixit sindical, polític, perquè encara efectivament tenim problemes de conciliació, problemes de reconeixement, una societat molt patriarcal, però quan tu veritablement vols formar part d'aquest teixit, estàs reconeixent la teua tasca, la teua valia, te la treballes, te la lluites, també tens una ambició sana i te fas aquest espai. I és inevitable que hi hagi un reconeixement, perquè jo crec que les dones en política no solament som necessàries, sinó que fem una molt bona tasca i la gent ho està reconeguent i per tant també li donen aquest valor i les organitzacions polítiques no poden obviar-lo. I sí que és cert que ara, avui per avui, se pot dir que aquestes dones que formem part d'aquesta institució estem portant molt la iniciativa i estem sent molt més visibles que molts homes en circumstàncies com les nostres. És un dia complicat. És un dia complicat perquè sí que és cert que a mi se m'afegeixen altres coses, com que sóc l'única representant d'una comarca molt gran i molt complicada o diversa com és Alacant, la província d'Alacant. Les comarques d'Alacant són complicades. Soc l'única del meu grup parlamentari en un grup que a dia d'avui encara és xicotet i que aspira a ser molt gran i per tant tinc certs problemes importants per a tindre una vida familiar. Sobretot jo destacaria això, és a dir, jo no he pogut plantejar-me fins ara poder tindre fills perquè no podria donar tot de mi en esta faena que considero que és important i que ara me toca estar al 150% i per tant estic renunciant a una part important, que és tindre aquesta vida familiar. Podem fer moltes coses, sobretot jo crec que la gent se mos reconeix el que som molt naturals. Passa una cosa, en política passa la política i com se fa la política. I nosaltres volem canviar les polítiques i canviar les formes de fer política. En quin sentit? Doncs la política, quan la gent percep que tu estàs de veritat atorgant-li el protagonisme que se mereixen, quan tu estàs parlant de polítiques que li afecten en el seu dia a dia, que li afecten directament en la seva felicitat o la seva infelicitat, que estàs al costat d'ells, els escoltes, compartixes, no tu tens la idea, se la imposes i t'agrada a ells, sinó que eres capaç d'escoltar les seues idees i fer-les pròpies, en això estàs canviant la política i estàs canviant la manera en què el ciutadà te veu des d'aquest punt de vista. I després en les formes. Nosaltres volem acabar en aquests polítics que pareix que estiguen fets a mida, que estan fets encorsetats, una vella política, un discurs molt llunyà, que la gent no el reconeix com a propi o com a el que ells expressarien si volgueren dir el mateix. De vegades és que ni entenen exactament què estan dient, no? Potser perquè no volen fer-se entendre. Nosaltres estem molt obsessionats i jo crec que és bo
en què se mos veja com a persones normals i senzilles, naturals, transparents, honestes, sensates, que diguem veritats, que ens equivoquem. Jo és una de les coses que crec que quan accedim al govern hem de dir que també ens anem a equivocar i que quan ens equivoquem anem a dir-ho i anem a ser lo suficientment valents i transparents com per a dir-li a la societat: som persones, ens hem equivocat i ara hay que canviar aquesta equivocació perquè assumim que és un error. Jo crec que això canvia ja moltíssim el que està passant actualment en els polítics que es dirigeixen. Clar, qui ha buscat la bronca? Jo crec que està molt clar que la va buscar ell perquè de fet l'endemà se va veure obligat a deixar-me entrar al ple de les Corts quan una expulsió comporta expulsar-me per a tota la sessió, en la qual la del dijous de control al senyor president Fabra no podria haver entrat. I el fet de que ell tinguera que dir allí que sí que podia entrar és perquè se va donar compte que ell va utilitzar la manera de funcionar del PP, que ja és molt sovint la censura, el voler acallar-nos quan estem dient coses incòmodes, quan fem referència als seus problemes judicials o als casos de corrupció que els salpiquen. Si a més ho diu sense cap tipus de mossegat de la llengua i diu les veritats sense pudor i mirant-los a la cara, ells s'intimiden i reaccionen. I està clar que nosaltres no ens resignem a plantar-los cara i el problema és que aquests senyors porten molt de temps sense que ningú li plante cara i ara que ho fem doncs busquen desacreditar-nos, que paregam persones exaltades, quan el problema és que estem farts de corrupció, de polítics nefastos, de polítics que no pensen en les persones i que ens estan portant a la ruïna. Si davant d'això no reaccionem, jo estic contenta de lo que fem. Anem a veure, s'està posant tensa dia rere dia i per tant no sé si ha arribat a la seva màxima esplendor, no? En alguns moments, per exemple, uno de Fontdemora, en una intervenció que va fer Mònica quan li preguntava al que era president el senyor Camps, li va fer referència als avantpassats polítics del Partit Popular que efectivament no creien en l'estat de dret. Ells van entendre aquesta referència com a avantpassats purs i durs, és a dir, els pares, iaios, familiars, quan va quedar molt clar que era avantpassats polítics i quedarà registrat en els vídeos i en els diaris de sessions. Doncs quan acabava aquesta intervenció de Mònica ens inscriguérem al passadís i Mònica estava responent als periodistes i Fontdemora es va llançar literalment damunt dels periodistes per a increpar-la, no? I va passar una cosa que va ser accidental, però en aquest assalto a mi me vaig agafar el peu i vaig començar a sagnar i me van tindre que atendre serveis sanitaris de la cambra. Era un rasguño, no va ser res, però vull dir, totalment improcedent i surrealista, no? I clar, aquest moment va ser molt tens, jo me sentia ferida, Mònica se sentia violentada, els periodistes es van quedar en no saber molt bé la circumstància, un home exaltat que en aquell moment era conseller d'Educació i una síndica que estava fent la seva faena i que no tenien ningú dret a intentar intimidar-la. Va ser molt tens. Estem assimilant la situació de que el Partit Popular perdrà la seva majoria absoluta, jo estic convençuda, i ja no tant perquè ho diguen les enquestes, que també ho diuen, i per tant és un reforç, sinó perquè jo crec que a nivell social és un clam i jo tinc l'oportunitat d'anar per molts pobles i ciutats i sentir aquest moviment social per el canvi, no? I això ho donem per fet, per aquestes sensacions, però tots saben que ens ho hem de treballar i nosaltres som persones treballadores i d'ací fins el dia que s'haja de decidir ens anem a deixar la pell. Vull dir, una cosa és que tu penses que sí, que estàs ja en aquesta circumstància i una altra és que ja deixes que tot fluïsca, no. Anem a provocar-lo i a més que siga en contundència aquesta pèrdua de poder del Partit Popular. I l'aritmètica, diguem, que
que sembla que les enquestes estan reflectint, doncs, bueno, això després a mi em sembla fins i tot, no sé, no crec que toque veure com se té que plasmar després aquesta aritmètica en un futur govern. No crec que estem en aquesta fase. Estem en fase de dissenyar les polítiques del canvi. I en aquesta fase segur que ens trobarem tots aquells que vulguin contribuir en aquest canvi positiu. I primer, efectivament, haurà que pactar aquestes polítiques. Ens trobem de manera natural, cadascú està treballant en el seu espai, perquè crec que volem tots contribuir al canvi, tots. Vull dir, això no és una cosa sols d'organitzacions polítiques. Jo crec que el conjunt de la societat, des de l'àmbit, ja dic, associatiu, sindical, polític, molts àmbits, estan treballant per el canvi. I en aquest treball ens trobem amb molta gent, moltes organitzacions diàriament. I ahí és on uno percep ja les polítiques que se van a poder posar en marxa o no, les que se van a poder consensuar o no, les que se van a poder debatre o no, i en les que vas a tindre discrepàncies o no, i fins a quin punt tu estàs disposat o no a que siguen, diguem, una senya d'identitat d'un futur pacte o d'un possible pacte. I no és una cosa que s'estiga treballant formalment, sinó que no toca. Jo crec que més endavant probablement se puga parlar de coses més concretes, però ja dic, se parlarà d'aquestes coses concretes, no de qui se reparteix les conselleries, subsecretaries, presidència, etc. Això no és el que toca fer. Empoderant-nos com a poble, el primer, perquè totes aquestes coses que has mencionat que hem perdut són coses que ens semblen importants, que alguns són serveis o emblemes, però són coses, vull dir, però a nivell social hem perdut molt d'empoderament, hem perdut senyes d'identitat pròpies com a societat, com a col·lectivitat, que van molt més enllà que pèrdues de serveis propis. Hem tingut una societat que ha estat acallada, censurada, que li ha faltat reacció perquè tants anys han fet molt de mal, i hem de construir aquesta societat crítica, societat moderna, que se crega els valors, que se crega de veritat poble, i davant d'això, aleshores treballarem per a recuperar-lo. Anem a recuperar els serveis públics d'informació en valencià, anem a recuperar la nostra llengua que ha estat perseguida i està constantment maltractada i menyspreada, anem a recuperar la nostra autonomia en tantíssimes coses en les que l'hem perdut o tenim perill de perdre-les. Per exemple, a nivell municipal s'està atentant contra l'autonomia dels nostres municipis, i a nivell autonòmic tenim un govern molt siervo de Madrid que renuncia a utilitzar ferramentes que té autonòmiques pròpies d'autogestió i d'autogovern. Això poquet a poquet. Però a nivell social nosaltres volem construir una societat forta, que s'ho crega de veres, això és lo fonamental. Jo primer no diria que han tocat sostre, jo crec que ells van treure uns grandíssims resultats, uns resultats molt bons a nivell municipal i uns resultats que s'han considerat boníssims a nivell autonòmic, és a dir, ells van contribuir també molt a que el grup parlamentari Compromís estiguérem en major nombre i en potència en les Corts. I diria que no han tocat sostre perquè crec que són persones que de veritat volen treballar per al seu poble, volen treballar per a la seva gent, que pensen que tenen iniciatives que són positives i que se poden dur en marxa sense ambicions, sense voler afavorir a interessos concrets, sinó tot el contrari. I sí que és cert que en un moment donat, en un govern de coalició, se tenen problemes i aquests problemes de vegades se poden superar i de vegades no. I quan no se poden superar, el millor és eixir-se'n,
perquè desestabilitzaries des de dintre el govern, i això és absurd, i tu necessites continuar fent la teva política sentint-te també lliure de poder fer-la sense posar d'aixòs entrebancs, sinó fer-lo des de l'oposició, una oposició digna. I crec que ells ho estan fent aquesta oposició digna, i estan fent el que se li va reconèixer en el seu dia. I per tant, jo li diria a la gent que confia en aquest projecte i a la gent que puga sumar-se a aquesta confiança, que són persones honestes, són persones que van a vetllar per protegir els seus interessos, van a fer d'Alcoi una ciutat molt millor, i per tant que els deixen treballar perquè són treballadors, i crec que el reconeixement el tenen que tindre. Jo li ho donaria. Si jo estiguera en Alcoi i tinguera que decidir-lo, no em sentiria decebuda. Segur que revalidaria aquesta confiança en Compromís per Alcoi. Anem a veure, que jo anhele, perquè així no ho fem la gent de Compromís, que aquesta situació vagi a millor, que se baixen els índexs d'atur, que la gent de les famílies que no tenen cap tipus d'ingrés comencen a tindre ingressos, que se les garantisca l'estabilitat social i econòmica a les persones que estan vivint la tragèdia de la crisi, que se puga remoure l'economia, les petites i mitjanes empreses, autònoms, que aquesta situació vulga que passe, no vol dir que vulga que passe a qualsevol preu, que és el que està dissenyant el Partit Popular, perquè a qualsevol preu significa continuar enganyant o estafant. Uno pot pensar que està veient indicis d'eixida de la crisi i poden ser coses més del disseny de màrqueting que de real. I a mi me fa l'efecte que Fabra no solament és que no li donarà temps, sinó que el que li donarà temps a fer serà les receptes de sempre. Fabra no és diferent que Camps, no és diferent, i les receptes les coneguem, ens han portat a la pobresa econòmica i social, i a més tampoc crec que tinga voluntat de que aquestes coses que puga fer siguin per al benefici dels valencians i valencianes. Crec que ells continuen manejant els fils, fent polítiques per a protegir els cortijos que van dissenyar a nivell particular dels empresaris vinculats al Partit Popular i a nivell polític per a continuar perpetuant-se en el poder per sobre de tot. I per tant, no li donarà temps a de veritat que els valencians i valencianes puguem eixir d'esta. Això tinc clar que no arribarà en el president Fabra. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.